justament poder explicar com podem fer aprenentatge servei en facultats diferents, en ensenyaments diferents, en universitats diferents, que no és una cosa que fem només els de socials o els d'humanitats o els de ciències dures, sinó que ho podem fer en tots els àmbits de coneixement. Llavors, el que vam fer va ser anar, molts ens coneixíem ja, sabíem el que fèiem els uns als altres, i el que vam fer va ser posar-nos d'acord en mercats, en la feina feta pel grup de recerca d'educació moral de la Facultat d'Educació, i a partir, diguem, d'un marc teòric com més dur, per entendre'ns, no?, sobre què és això de l'aprenentatge servei i el que representa fer ABS i com formem ciutadans, a més de professionals, doncs amb aquest marc teòric el que vam fer va ser posar-nos d'acord amb com podíem explicar allò que fèiem. I aquí, a més de pensar en totes les universitats catalanes i en àmbits de coneixement diferent, també vam voler explicar entre nosaltres com ho podem fer en assignatures diferents, obligatòries, optatives, treballs final de grau, pràcticum, activitats extraacadèmiques, i vam voler fer el mapa de què és això que fem i com ho podem fer. Aquí precisament en aquest mapa, llegiré un paràgraf. Comencem la sessió de treball consensuant una base per al primer nivell d'elements clau de l'aprenentatge servei, formada a partir de les paraules següents: servei, comunitat, necessitat, projecte, reflexió i aprenentatge. Aquesta és la base. Però a més després feu una mena de núvol de termes, es van tallar alguns, que són ciutadania, treball en equip, participació, identitat, compromís, col·laboració, motivació, responsabilitat, emoció, etc. I aquest aprenentatge servei, la formació que feu pensant en els que després seran docents, però has de transmetre aquesta metodologia, correcte? Es tracta una mica de, la pregunta potser és a vostè agrada, de recuperar cert esperit humanista que en alguns punts s'ha perdut o s'ha distret? Sí, però volia fer-te només una petita anotació. No només ho fem pensant en els docents, no és només formació de professorat, és el futur arquitecte, sí, el futur mestre, però també de carreres diferents, el futur economista. La idea és vincular el desenvolupament, diguem, de les competències que tenen a veure amb cada un dels ensenyaments, però també que el treballar perquè el professional sigui un professional compromès, un ciutadà actiu, una persona que, a vegades ho diem, no?, que no passi per aquí al costat i no sé què passi, i com que ja ho he fet molt bé a la feina, després no m'involucro, no, que s'involucri en qualsevol aspecte. Llavors sí, clar, té a veure amb aquesta recuperació o aquest tornar als orígens del que vol dir també ensenyar i aprendre i ensenyar a la universitat, i no pensar només en... Perquè a vegades quan parlem de formació de professionals ens podem pensar que, no?, que ens estem esbiaçant cap al mercat laboral, cap a tot un sector que potser l'entrada a l'Espai Europeu d'Educació Superior ens va portar. No, la idea és, si parlem de competències, si parlem de formar professionals, però des d'aquesta vessant més ciutadana. Sí, exacte. No, això és el que jo crec que és interessant, que es parla molt de competències, de formar bons professionals, d'aquesta transmissió de coneixement entre la universitat i la societat, però aquí el que voleu transmetre és una cosa que va més enllà, que està fonamentat en valor, i és que l'individu acabés sent un ciutadà, i un ciutadà és una persona integrada en la xarxa social en la que viu. No? Llavors, aquest llibre permet una cosa molt, molt interessant que comparteix a més amb els altres llibres que veurem aquesta tarda. Malgrat és un llibre, si no m'equivoco i ho corregireu, amb una evident orientació acadèmica, també és un llibre que pot llegir qualsevol persona interessada en la qüestió. És a dir, si l'aprenentatge, si la universitat, si què significa inclús ser un ciutadà integrat avui en dia a la societat, us interessa, aquest llibre és interessant perquè descriu dinàmiques i propostes que ho fan possible. Podrem estar o no d'acord, això ja és posterior. Llavors, com a Enric, com a director de la col·lecció i també com a professor, quina valoració em fas del llibre, quin punt està també l'aprenentatge servei? Bé, el fet de la decisió que vam prendre amb l'editora, amb l'editorial Virallet Endavant, era perquè el llibre venia a seguir o a cobrir un espai
que dins de la col·lecció, que té un caire molt humanista i molt de posar en valor, precisament el que tu deies, no? Aquest pensament crític, que jo crec que avui hem de posar més de manifest, aquest llibre posava també, feia una continuïtat precisament al que estàveu comentant, no? A posar de relleu el compromís cívic, la consciència ètica dels professionals de qualsevol àmbit que formem des de la universitat, com deia l'Anna, no? Aquest és el plus del llibre, és explicar, sense perdre el rigor acadèmic, perquè és una col·lecció acadèmica, sí, sí, i això no ho podem perdonar, però no ens podíem perdonar tampoc que no aprofitéssim l'ocasió per explicar de manera divulgativa a una àmplia població interessada per aquests temes allò que també fa la universitat. La universitat forma professionals, és evident, és el que més coneixem, investiga, investigació bàsica, investigació aplicada, i també fa això. I ho fa això, com deia molt bé l'Anna, en uns espais molt diferents, des de qualsevol assignatura concreta que puguem imaginar-nos, sí. Ara estic veient l'índex, no? Tant a biblioteques com a l'àmbit d'arts visuals, com a clínica jurídica, a l'àmbit del dret, com pràcticums i treballs de final de grau, com altres espais. I per això dic que la decisió d'incorporar aquest volum a la col·lecció, que ja en portem 10 llibres des de 15 anys, és precisament aquesta, no? Descobrir això altre que també es fa a la universitat. Si em permets, llegirem alguns dels capítols perquè crec que és interessant. El primer, per exemple, habitatge i cooperació. 17 anys d'aprenentatge servei en l'arquitectura. Bé, ja veiem. Quin és, una mica, a qui li pot interessar. Saltem. El cancionero, l'art al servei de l'educació. L'educació al servei de l'art. Passant també el salt. L'APS en l'àmbit del dret a la Universitat Rovira i Virgili. La clínica jurídica ambiental, que no tinc ni idea de què és, però sens dubte deu ser apassionant. Llegim junts, és important, no ho dubto. Llegim junts, iniciació a l'APS dels estudiants de primer curs del grau d'educació infantil primària. També parlen de biblioteques, del foment de la lectura, l'àmbit sanitari, el centre universitari de la visió. Aquestes són només algunes pinzellades. Per tant, hi ha un munt de gent a qui li pot interessar aquest llibre, perquè a més, com ja hem dit, és molt accessible. Anem a una visió una mica més allunyada, més global. Josep Maria, com a secretari executiu de l'Associació Catalana d'Universitats, quina visió, en quin moment estem en l'aprenentatge servei, en quin moment estan les universitats, quin és el progrés que s'està fent en aquest sentit i quins primers aprenentatges podem obtenir de l'aplicació de l'aprenentatge servei? Sí, jo en tot cas volia començar dient que segurament el referent que tenim molts de nosaltres és una universitat molt acadèmica, molt teòrica, molt basada, no?, en l'estudi, allunyat potser de la realitat, i l'APS el que ens ajuda és a contradir aquesta opinió, que és veritat, que ha estat majoritària en el passat i que cada cop ho és més en el present, no? És a dir, tenim una universitat, per una banda, que també forma de forma pràctica, no?, en qualsevol àmbit, i no només en l'àmbit educatiu o en l'àmbit... Ara ho repassaves la llista i deies que podia ser en qualsevol àmbit del saber, en qualsevol facultat o escola universitària, i després ho fa en base a uns valors i participant en un projecte real. És a dir, no és la teoria a la classe, sinó que és que l'alumne s'implica directament en un suport directe, en una acció social, en una entitat, en un problema de la societat. I per tant, posar en valor això per nosaltres és molt important. És a dir, és canviar, transformar la universitat i fer-la molt més propera al món real, a la societat real i basada en uns valors que volem transmetre, en aquest cas, als alumnes. Que a més a més, si em permets, va molt més enllà de fer les pràctiques a l'empresa. Exacte, va molt més enllà, és implicar-se en la societat, d'aquí fer una activitat formativa i d'aquí extreure'n també, que hi hagi un intercanvi. Sí, jo... Aportar alguna cosa a la societat i extreure'n un aprenentatge. Correcte, aquesta és la idea de l'aprenentatge servei, no? De fet, jo comento en el pròleg que ja sabeu que l'APS també es fa des de fa potser un parell d'anys a la secundària, és a dir, que crec que és una assignatura obligatòria que els estudiants de l'ESO facin una part dels estudis en format